Bon dia a tots i a totes. Moltes gràcies per ser aquí. I quan dic aquí vol dir físicament al recinte de la Fabra i Quats, però també virtualment des de les vostres cases. Benvingudes a Literal d'hivern, una edició especial que no es celebra al maig, sinó al desembre, i que a més ho fa en el format més híbrid que ens podíem imaginar. Arribar a poder estar aquí avui no ha estat fàcil. El passat mes de març, quan el coronavirus va aparèixer a les nostres vides parant el país i el món, ja teníem la Literal de maig muntada. El confinament va fer suspendre la fira, però ens vam negar a no celebrar-la, a no deixar de celebrar-la, sinó que celebrar-la al desembre. Vam decidir posposar-la, confiant que la cosa estaria una mica millor. Des de llavors fins a dia d'avui ha plogut molt. Hem fet, desfet, refet, tornat a fer la programació i la producció de la fira. Hem dibuixat escenaris A, B, C, D i després E, F, G, H. Hem llogat i desllogat infraestructures, hem lligat i deslligat actes, ens hem reunit i tornat a reunir per pensar i repensar la fira i fins i tot hem arribat a escriure un pla de contingència d'unes 30 pàgines que, com veieu, no ens ha servit de res perquè fora avui no hi ha fira. No ens podem reunir ni tocar, no podem passejar-nos ni remenar les pàgines dels llibres, dels centenars de llibres que hi solen haver a la Literal, que omplen aquests carrers i el carrer central de la Fabra i Quats. El coronavirus temporalment ens ha robat aquests moments, però no ens ho ha tret tot. Ens ha permès enxarxar-nos encara més amb altres fires del llibre, com la de Durango, el Flic Festival o la Fúria del Llibre de Xile. Ens ha permès connectar amb centenars d'editorials independents que publiquen llibres radicals als Països Catalans i al món sencer, coordinant-nos per fer l'acció Radical May que tant impacte va tenir. Ens ha permès també cooperar amb entitats de l'economia social i solidària per acabar mutualitzant un servidor i també proposar una programació conjunta cultural allunyada de les pràctiques capitalistes, i ens ha fet construir una pàgina web on podem agrupar i retransmetre en directe, com ho estem fent ara, no només la programació que fem aquests dies a la Fabra i Quats, sinó també recuperar aquell espai robat del mercat del llibre radical, a través de la pàgina web d'aquesta plataforma que hem creat. Hem adaptat la Fira Literal a la realitat que ens toca viure avui. La comunitat que anualment es trobava el mes de maig a la Fabra i Quats està convidada a venir ara de manera física, però també virtual, a la Literal d'hivern. Una comunitat que a poc va acumulant-se amb els llibres radicals i les idees que van lligades al seu epicentre. I és que Literal és més que una fira. És un esdeveniment cultural que va més enllà de la literatura. I és sobretot un espai de trobada que facilita editorials, llibreries i públic en general establir converses disteses, conèixer gent i projectes nous i potenciar, en definitiva, les idees crítiques i radicals que poden i que han de canviar el món. Defensem els espais comunitaris, espais que tenen la cultura en el seu centre, perquè si en moments com l'actual ens hem adonat que una sanitat i una educació públiques, universals, de qualitat i gratuïtes, són imprescindibles per garantir la salut i el futur de tots i totes, la cultura i les idees crítiques també són eines d'articulació comunitària i de cohesió social imprescindibles, que necessiten d'espais de trobada oberts i al mateix temps segurs per poder reproduir-se. Fem Literal perquè en un context de crisi la cultura és més que mai un bastió de resistència popular, perquè la cultura, i especialment la que s'entén, es viu i es produeix en comunitat, és una font de salut col·lectiva i hauria de ser considerada un servei essencial davant l'aïllament i la individualització. Fem Literal per guanyar terreny i no cedir-ne més encara davant dels grans grups econòmics que siguin el format de macroempreses editorials, d'entreteniment o de distribució, concentren cada vegada més quotes de mercat. Fem Literal per alimentar les esperances d'un sector, el del llibre i de les idees radicals, que és motor de canvi social i cultural imprescindible per sortir d'aquesta crisi d'una manera diferent. És per tot això que hem defensat fins al final la possibilitat de trobar-nos físicament a la Fira Literal, perquè aquelles lluites que no lluitem ara són derrotes segures pel demà. I ara sí, acabo agraint des del grup promotor de la fira la feina de totes aquelles persones que invisiblement han fet possible aquesta fira durant tot aquest any. Gràcies també a bibliotecàries, programadores, dissenyadores, editores, traductores, correctores, llibreteres, periodistes i totes aquelles que fan possible que un llibre arribi avui a les nostres mans. Espais col·lectius i professionals de la literatura que fan que dia rere dia un conjunt de papers es converteixin en armes de pensament. I gràcies a tot l'equip humà que ha fet possible aquesta fira, que ha treballat tant en l'edició virtual
com en la presencial, i també aquelles organitzacions, col·lectius i institucions que han decidit tornar a recolzar econòmicament aquesta fira perquè sigui viable. Ara sí, us deixem amb Lu Rois i David Fernández, que diuen Erri Di Luca, i després un debat que hem estat parlant i reparlant durant tots aquests mesos sobre la cultura és vida. La cultura i els llibres són un refugi. Sigueu benvingudes a La Literal.